Nosaltres el que volíem és posar respecte al tema este. Jo sempre que arriba el moment de les taxes, igual que quan arriba el moment dels pressupostos, sempre faig una mateixa reflexió, perquè crec que junt amb el pressupost este és un dels punts on se demostra quines són les prioritats reals d'un equip de govern. El tema de les taxes, en definitiva, és on se demostra quina és la voluntat de l'equip de govern respecte dels ingressos futurs d'un pressupost en el qual se van a distribuir aquests ingressos. Però jo crec que enguany és encara més transcendent que mai, perquè donada la delicada situació econòmica en què se trobem tant les famílies com les empreses locals, en una taxa d'atur del 27% i en serios problemes per arribar a final de mes, aguantant un increment de l'IVA aprovat per el govern central en els últims mesos, jo crec que ahir davant d'aquesta tessitura en la que se troba l'Ajuntament pot fer dues coses. Una, estar al costat de la gent, apostar per millorar la situació i des de luego disminuir la pressió fiscal, o el que vostès fan, que vostès fan és donar l'esquena a les famílies, donar l'esquena a les empreses locals, fer com si no passara absolutament res i incrementar els impostos de la manera que plantegen així. És a dir, decidint l'aplicació d'un increment mig del 2,7%, excepció feta, que no s'ha comentat així, una excepció feta del rebut de la contribució que s'incrementarà un 7,2% més que l'any passat, i d'altres impostos com pugui ser la taxa de recollida de vehicles de la via pública, que s'incrementarà més d'este 2,7%, aproximadament un 3%. Segons vostè, només és l'increment de l'IPC, que és absolutament fals. És absolutament fals perquè diguem vostès a mi quin salari, quina pensió van a pujar a partir de l'any que ve i ser 2,7%. No n'hi ha ningú salari ni ninguna pensió que puge i ser 2,7%, però sin embargo sí que pugen i ser 2,7% les taxes municipals, incrementant així la pressió fiscal en este Ajuntament. Vostès saben perfectament que ni els salaris ni les pensions van a pujar i ser 2,7, sinó més bé que baixaran o se mantindran congelats, i per això creiem que no se pot tolerar un increment d'esta quantia. El problema és que vostès en este moment no saben gestionar d'una altra manera que fent el que han fet fins al moment, que és continuar gastant de forma descontrolada. No saben que ha arribat el moment, de fer més en menys recursos, que ha arribat el moment de l'austeritat, i vostès això no tenen ni idea de com fer-ho, perquè el que han fet fins al moment ha sigut gastar a mans plenes sense tindre ningú mirament. Nosaltres, com li dia, no compartim la forma de gestionar, no entenem, no estem d'acord en aquests increments que creiem que no se poden mantindre, i plantegem, com hem anunciat, una proposta alternativa que consta de 6 esmenes que tinguem per a presentar per escrit i que anem a presentar en aquest moment i que volem que siguin votades junt amb aquest punt de l'ordre del dia. Les esmenes, la primera d'elles, fan referència totes a diferents partides. Sí? Sí, després, clar, per supost, perquè se voten, sí. La primera és respecte a aspectes generals. Nosaltres el que plantegem és que l'increment general siga del 0%, és a dir, que se congelen els impostos. Increment a aplicar per a l'any 2013 serà el 0% respecte de les quanties de l'any anterior. La primera de les esmenes. La segona de les esmenes és la bonificació, és una esmena que nosaltres ja hem plantejat en diverses comissions, inclús en el plenari, és la bonificació per la domiciliació bancària dels tributs. S'aplicarà una bonificació d'un 1% a aquells veïns que tinguin domiciliat el pagament dels seus tributs. La tercera de les esmenes que plantegem és respecte de l'impost de béns immobles, la modificació del tipus de gravamen, modificació del tipus de gravamen per als béns de naturalesa urbana al 0,59. El coeficient, sí. Respecte a la taxa sobre llicències d'obertura d'establiments, bonificació del 90%, de la taxa per l'obertura de nous establiments. Respecte a la taxa per a l'ús de les instal·lacions esportives, bonificació del 100% als clubs esportius, modificar la bonificació de la taxa per ús d'instal·lacions esportives als clubs locals fins al 100%, i finalment, respecte al preu públic per a la utilització de les instal·lacions culturals de l'Ajuntament, bonificació del 100% en l'ús del Gran Teatre, a les comissions falleres i a les bandes de música locals. Nova bonificació en el 100% de la taxa de l'ús del Gran Teatre, a les comissions falleres i a les bandes de música local. La bonificació només serà aplicable una volta a l'any. En definitiva, el que nosaltres plantegem és
que s'aposte per les persones. El que nosaltres plantegem és que no s'incremente la pressió fiscal, és que s'aposte per aquelles persones que volen muntar un negoci, que s'aposte per els col·lectius locals, és que en definitiva se possibilite que no n'hi hagi... que se possibilite que se disminuïsca la pressió fiscal, perquè és el moment d'apostar, com dia, és el moment d'apostar per aquest tipus de plantejaments, perquè la situació a la que han portat vostès a aquest Ajuntament en quant a la pressió fiscal, creguem que és el moment d'aturar-la. I aquestes són les nostres propostes i ara les remetrem al secretari.